Som de Salou. Som Canal Info Salou. Salou arrossega des de fa anys un problema que sembla no tenir fi. La manca de neteja als seus carrers. No parlem només de l'absència de papereres o d'una recollida de residus més activa, sinó d'alguna cosa encara més greu. L'incivisme d'aquells que, sense cap mirament, continuen deixant bosses d'escombraries, mobles i trastos vells o caixes al costat dels contenidors, com si la via pública fos un abocador improvisat. L'Ajuntament ha intentat posar fre a aquesta situació col·locant avisos que recorden l'obligació d'utilitzar els contenidors amb les corresponents sancions si es fa cas omís. Però la realitat és tossuda. Els carrers continuen bruts, els contenidors desbordats i alguns veïns particulars, així com responsables de locals d'oci i restauració, segueixen actuant com si mantenir la ciutat neta no anés amb ells. La imatge que projecta amb aquest panorama queda molt lluny d'un destí turístic de primer nivell. Perquè al cap i a la fi no es tracta només de neteja, sinó de civisme, de respecte pels altres i d'orgull per la pròpia ciutat. I en això encara tenim molt per millorar uns i altres i plantejar-nos seriosament si el que es paga per aquests serveis és realment proporcional a la qualitat del resultat que rebem, o si Salou mereix exigir molt més, tant al seu ajuntament com a l'empresa concessionària, així com una millor conducta dels seus propis veïns i veïnes, empresaris i, per què no també, dels seus visitants i turistes. Totes les parts tenim l'obligació i la responsabilitat de mantenir una ciutat neta i digna per a nosaltres mateixos i pels que ens venen a visitar. Si prefieres ver este bloque informativo en castellano, búscanos aquí en YouTube por Canal Info Salou. Aprovecho para invitarte a que te suscribas a este canal, le des like y a la campanilla. Muchas gracias. Canal Info Salou. Espai de participació ciutadana. Ens agrada que els nostres seguidors hi participin. En aquest cas, hem preparat una enquesta de participació ciutadana i et preguntem: com valoraries en termes generals la gestió de l'alcalde de Salou, Pere Granados, ara que es compleix la meitat del seu mandat municipal i comença un nou curs polític? De moment aquests són els darrers resultats de l'enquesta que pots veure al nostre web i que encara pots votar. Entra a canalinfosalou.com. Participa i fomentem el debat constructiu i el respecte a la diversitat d'idees. I tu? Què n'opines? Tots i totes fem Salou. Encaje la crítica política en el debate político. Canal Info Salou. Som de Salou. Som Canal Info Salou. Moltes gràcies per dedicar-nos aquests minuts. Si t'ha agradat, regala'm un like, dóna-li a la campaneta i subscriu-t'hi si encara no ho estàs, per fer més i millor.